La plaça Major de Manresa es omplia aquest diumenge al vespre amb prop de 300 persones per condemnar l'atac d'un grup de neonazis a tres joves que esperaven a les portes de la sala Estroica per assistir a un concert antifeixista. Els fets van tenir lloc divendres passat, poc després de les 9 del vespre. Les víctimes, juntament amb d'altres joves, esperaven a les portes de la sala Estroica per assistir a un concert dels grups antifeixistes Cop i Non Servium. Segons els testimonis, una quinzena de neonazis van arribar a peu per la cantonada del carrer Artés amb l'avinguda dels Dolors. Estaven organitzats i anaven amb la cara coberta i armats amb barres de ferro, punxamericans i bengales. L'atac va ser molt ràpid i tres joves manresans de 21, 18 i 16 anys van ser apallissats. Dos dels joves van ser atesos a l'Hospital de Sant Joan de Déu i van ser donats d'alta, però el jove de 16 anys, Albert M.G., es troba ingressat a la UCI a l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa, amb pronòstic reservat. Els Mossos d'Esquadra han donat pocs detalls dels fets. No consta cap detenció, però la investigació estaria centrada en la matrícula d'un vehicle en el qual haurien fugit els atacants. La concentració per condemnar aquesta agressió es va fer aquest diumenge al vespre i va ser especialment silenciosa, si bé hi van haver aplaudiments i crits de suport per al jove apallissat, que continua ingressat. Centenars de persones es van reunir entre les 8 i les 9 del vespre a la plaça Major, amb pancartes amb lemes com "Ni oblit ni perdó", "Feixisme mai més" o "Cap agressió sense resposta". Entre els manifestants hi havia dirigents polítics de la CUP, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya, així com joves de moviments independentistes i antisistema. A la concentració també van assistir responsables de la sala Estroica, que a través d'un comunicat consideren l'agressió com un atac feixista organitzat i covard i el condemnen enèrgicament. També han fet arribar la seva solidaritat a les víctimes. El rebuig a aquest atac s'ha repetit en ciutats catalanes com Barcelona, Vic i Terrassa, on també s'han fet concentracions de condemna i suport a les víctimes d'aquest atac feixista.